Aquest dissabte a Ulldecona té lloc el concert titulat Identifica't, uns concerts que ja s'han anat desenvolupant a alguns pobles de la nostra zona. I avui en parlem amb Xavi Fabregat, del grup Contracop d'Alcanar, que és part de l'organització i, a més, un dels grups que actuarà. I també tenim a Núria Balaguer, que és tinent alcalde de l'Ajuntament d'Ulldecona. I venim a parlar una miqueta de tot això i començarem parlant d'aquest Identifica't, no? Que és el nom, diguéssim, del festival que inclou estos cicles de concerts i que volem saber també quin objectiu té, com naix i el motiu de per què es crea. Bona tarda. Bueno, l'Identificat és un festival que va néixer a partir de la formació que nosaltres tenim un grup que es diu Contracop i volíem una mica donar una oportunitat a aquests grups novells, com som nosaltres, de poder tocar en un lloc on hi ha bastanta gent, ja que no sigui anar en petits locals o petits bars, i naix una mica en l'essència és d'intentar reivindicar els grups novells, donar-los a conèixer, però a part reivindicar la llengua d'aquí de les Terres de l'Ebre i el català en si, i volem que sigui també la unió de Catalunya, del País Valencià, de Mallorca. Vull dir, qualsevol que parli la nostra llengua està invitat en este Identificat. Molt bé. I a més en lo títol podeu jugar en lo d'identificar-se, de donar-se a conèixer, i el cat, evidentment, De del cat. català, sí. Això ho vam intentar buscar un joc de paraules i més o menys és això. Molt bé. Quina trajectòria porteu en este festival? Perquè de moment ja s'han fet concerts a diversos municipis, en anys anteriors, també aquest any pues, a Ulldecona, i etc. Parla'm una miqueta també de com s'ha anat desenvolupant. Pues l'Identifica't enguany és la tercera edició a nivell d'anys, vull dir, és el tercer any que se desenvolupa. El que passa que els anys anteriors hi ha hagut anys que ho han fet a diferents poblacions, i l'any passat ho van fer a tres poblacions diferents. Enguany només ho tenim a una perquè el problema de retallades i tot se retalla, pues també hem retallat el dia i només se fem una vegada. Però és això, són tres vegades d'Identificats. Molt bé. Entrem també una miqueteta en lo programa, en lo cartell que tenim de grups, perquè molts mos sonen de ser de pobles per aquí, però destaca Pau Alabajos també, com a cantautor valencià que ve d'una miqueta més a lluny. Parlem una miqueta de les característiques, no?, de cada grup, quin estil, si ho saps, i bé, de quin municipi venen cada un. Pues bé, com dies, els identificats sempre volem que hi haguen grups novells, grups del poble on s'organitza, i a part sempre volem que hi hagués un cap de cartell una mica així més important que doni ressò, i llavors que també hi ha gent que aprofita per anar a veure este cap de cartell i de passó veu els grups novells. Llavors, Pau Alabajos, com bé dius tu, és un cantautor que és de València. Va en diferents formats, però aquí nosaltres mos ve en cantautor. I després dels altres grups són Mascarats, que és així música ska, que venen de la Sénia. Porquinje, que és un rock ja bastant dur, que són d'Amposta. I, bueno, Contracop, que som nosaltres, que també és un rock, no tan dur com Porquinje, però també intentem fer bastant de soroll. I Fast Food Vacances, que són d'aquí d'Ulldecona, i que també fan un rock. Molt bé. Així que els podrem anar sentint tots a partir de les 12 al Casal d'Entitats d'Ulldecona, diguéssim, el que és lo lúdic. I aquí és on entra, no, l'Ajuntament d'Ulldecona, que cedeix aquestes instal·lacions, i també sou part implicada, Núria. Sí, la veritat és que primer que res hem de donar les gràcies a Xavi, que ha sigut el que han portat, se pot dir que tota la negociació de Contracop, i a tots els grups en general, perquè la situació econòmica és la que és i hem arribat a un acord. Pues bueno, la veritat és que formidable. Ells no mos han demanat res econòmicament, que nosaltres teníem moltes ganes de fer l'Identifica't a Ulldecona. Ja mos havien demanat des de l'àrea de joventut del Consell Comarcal, n'havíem estat parlant pues, fa 2 o 3 mesos, però el problema era pues, l'economia i no podíem arribar a cap acord perquè clar, no podíem pagar realment el que ells mos demanaven, que és el que els toca. Però com diu ell, no volen que l'identificat se perga, nosaltres tampoc no ho volem, llavors hem arribat a un acord, rebran els diners de la subvenció de la Diputació de Contracop, i pues, bueno, entre ells que portaran la barra i nosaltres que els ajudem pues, bueno, en el local, en la seguretat, les instal·lacions en general, pues, bueno, el muntatge, la neteja també en farem càrrec nosaltres, posem el que podem nosaltres bonament i per això es podrà fer l'identificat, perquè clar, si era pagar realment el
que el que s'ha pagat a tots els pobles del voltant, Ulldecona, li hagués sapigut molt de mal, no hagués pogut fer l'identificat i no haguéssim pogut pagar. O sigui que moltíssimes gràcies. Molt bé, suposo que és també un festival important, no?, de cara a reivindicar les Terres de l'Ebre i també tot aquest sentiment catalanista, etcètera, que s'ha despertat últimament, no? Pues, molt bé, no sé si vols afegir alguna coseta més, saber preus d'entrades i... Bé, no. Per a gent que estigui interessada en vindre, els horaris, bé, bon dit, a part de les 12. Primer que tot dic que esperem que vingui molta gent, que estaríem molt contents. Que el preu d'entrada no hi ha preu, és gratuït. Ah, vull dir, voles, sí. Una de la... dels objectius que teníem com a identificat és que ha de ser sempre gratuït. Llavors, per això també moltes vegades ens limitem als caps de cartell, perquè si no hi ha ajudes d'associacions, d'entitats, d'ajuntaments, és molt difícil portar, perquè els diners que pugues treure de la barra estàs molt limitat. Però l'essència que volem és que sigui gratuït, que sigui una festa pel poble i doncs, sigui gratuït. I després els preus de les begudes seran preus populars, però el més barat que poguéssim treure per tal d'intentar sufragar els gastos que tinguessin, però que la gent no vagués allí com un atraco. Molt bé. Veig que teniu ànims, no?, per continuar de cara al futur, ja que heu decidit que no es perdi, tot i les retallades, d'anar continuant, no? S'intentarà. Teniu ja pensades properes edicions o de moment encara... No, la veritat que no. El que sí que tenim clar és que volem continuar. Volem continuar en el nivell econòmic que ens ho permetis, que si no podem portar, perquè no hi ha diners de cap forma i s'ha de retallar grups importants, doncs intentarem portar només grups de la zona, però el que volem és que per desgràcia les retallades que hi ha actualment i que cada vegada potser ne tindrem més, que la cultura, que és una de les coses que no s'hauria de retallar, doncs no deixarem que es retalli, i si no pot ser, com he dit anteriorment, un cap de cartell, doncs serà una nit igual festiva, però en grups més amateurs. Molt bé. I a nivell de contracop del vostre grup en si, que sé que inclou músics de diferents municipis, aneu tirant, perquè teniu un CD ja. Sí. Esteu contents? Aneu fent? Anem fent. La veritat que l'identifica també era una forma de dir, pues mira, una actuació, ja que també és difícil trobar actuacions en aquesta època de que te contraten i coses d'aquestes, pues era una forma de dir, tenim una actuació com si assegurada, perquè ja que l'organitzem nosaltres, pues clar. Hi ha hagut anys que no hem tocat perquè el problema que tenim és que estem detrás de la barra que organitzem, que hem de tocar, i llavors són moltes hores i llavors hem d'embolicar amics, nòvies, tots allí, familiars, perquè estiguin detrás de la barra. I no, ara estem en època de creació, estem intentant treure un altre disc. Bueno, nosaltres diem una maqueta perquè és, vull dir, no hi ha detrás una discogràfica, sinó que ens l'autogestionem nosaltres, un CD i avant. I estem en ello, estem fent cançons i esperem pronte, si l'any que ve, com a molt. Molt bé, doncs estarem esperant nova maqueta de Contracop, esperem que tinguéssiu molta sort, que tot vagi bé. També, com diem, convidar a totes les persones que tinguin ganes de veure a Pau a la Bajos, als Fast Food Vacances, ai, l'inglès, als Purkinje, Contracop, Mascarats, perquè tenen la característica això, no?, que tots són joves d'aquí i que és una molt bona oportunitat, per exemple, trobar-se a Ulldecona dissabte per tal de poder-los veure en directe. Moltes gràcies, Xavi Fabregat, Núria Balaguer, per haver-me explicat una miqueta d'això, i fins la propera, que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Ho esperem al concert. Molt bé.